Toco el trombó des de 7 anys, encara que estigui en contacte amb la música des dels 4 anys. A mi me passa una cosa molt curiosa, i és que quan escolte molts dels sons quotidians, trobo música en ells. A vosaltres no vos passa? I és que la música ens envolta, ens acompanya, ens provoca sentiments, i és capaç inclús d'arreglar-nos el dia, quan tot ho vegem fosc. En definitiva, ens fa créixer com a persones i ens ajuda a relacionar-nos millor. Per totes aquestes coses i moltes més, que la música ens acompanyi sempre. Quin instrument vos agradaria aprendre a tocar? Ens va preguntar mon pare un dia d'estiu. Uns moments abans, els nostres pares ens havien cridat a la meva germana i a mi perquè ens volien dir alguna cosa. Ells estaven asseguts a la taula de la cuina amb un paper a la mà, mirant-nos somriguents. La meva germana i jo ens vam mirar mútuament, estranyades, i després d'un moment silenciós ens vam apropar als meus pares, intrigades i emocionades per saber-ne més. Després d'uns segons de silenci, en els que crec que no estava pensant en res, cegament vaig assenyalar amb el dit la paraula saxofó, i la meva germana just després va assenyalar el clarinet, que hi estava a la línia de baix. En cap moment vaig pensar que, innocentment, havia triat l'instrument que ara mateixa conscientment de segur que elegiria. Altre instant per a recordar és la primera classe amb Germán, aquells bufits que feien xillar el saxo. Res que es pareguera a fer música. A poc vaig anar agafant pràctica, com tots vosaltres. Germán em retava cada setmana a aguantar un segon més amb la mateixa nota, i recorde botar d'alegria quan ho aconseguia.